Hola, ¿qué tal? Esteba, sí, un mes en la cita anual a el Centre Històric Comercial Gandia. Así ya veuen el logo, la imatge. Una imatge que es va presentar l'any passat en aquest mateix escenari dels Salons de Foment de la ciutat de Gandia. I enguany, el Centre Històric Comercial Gandia ha volgut reprendre una sèrie d'homenatges, de premis a diverses persones, entitats, comerços, que són peça clau fonamental en el que és l'activitat comercial i especialment en el Centre Històric Comercial Gandia. I clar, la primera persona en la qual havíem de parlar era el seu president, el president del Centre Històric Comercial Gandia, Pedro Izquierdo. Pedro, muy buenas tardes, noches. Buenas tardes, Dani, ¿cómo estáis? Oye, de nuevo la cita anual con el Centro Histórico Gandia. Una cita importante y que se espera y es mucha la gente que acude a vuestra llamada, ¿no? Es un momento especial. Pues la verdad es que sí, retomamos el año pasado estos eventos o estas galas de reconocimiento y tal. Y nada, pues el año pasado fue un éxito bastante importante el que tuvimos y nada, este año hemos decidido repetirla. Y también hemos incorporado algo que se había quedado un poquito ya en el olvido, que es el reconocimiento a la labor que desempeñamos cada uno de nosotros en esto, ¿no? Y al final se van a entregar esos premios tan merecidos a ciertos comercios. Eso iba a decir, ahora vamos a salir de dudas en esta gala de los premios del Centro Histórico Comercial Gandia, porque premios, motivos para repartir a mucha gente y muchas empresas no faltan, sobran motivos. Aparte de los motivos, es que todos esos motivos los multiplicamos por todos los que somos, ¿no? Porque realmente yo creo que todos merecemos estos premios, ¿no? Al final es un sacrificio, más que sacrificio, un esfuerzo que realizas diariamente, pues estar todo el día trabajando, al final dejas un poquito de lado a la familia, casi como el que dice, porque claro, aquí no hay horas, aquí no son 40 horas a la semana, ¿no? Aquí son las que son para sacar adelante el negocio y en eso estamos. Y sobre todo cuando estamos hablando del Centro Histórico Comercial y hay mucho negocio familiar. Sí, sí, la verdad es que nuestra área pues está así, hay mucho autoempleo, mucho negocio familiar, en el cual pues eso, al final los pequeños, si quieres estar casi con la familia tienes que estar trabajando en la tienda o en las trastiendas que comento yo como mis orígenes, ¿no? Y al final estás en eso, ¿no? Hay franquicias también, hay marcas tal, pero hay mucho comercio tradicional y familiar en el cual pues está al final toda la familia. Se retoman ahora los premios, yo creo que te aprendes un poquito para que nuestro compañero Paco vea esta imagen, que es la nueva imagen del Centro Histórico Comercial Gandia, Centro Histórico Comercial Gandia, que Pedro, esta imagen el año pasado fue protagonista en este mismo escenario. ¿Os ha dado buenos resultados? Sí, sí, la verdad es que estamos muy contentos con el cambio que realizamos y la verdad es que la gente yo creo que la ha cogido bastante bien. Este año le vamos a dar una vuelta de tuerca y hemos creado una serie del Centro Histórico. Hemos grabado unos vídeos también a comerciantes y con mucha historia y contándonos pues las anécdotas de lo que han vivido generación tras generación en esto, su calle, su negocio, su centro histórico. Para que se vea que detrás de cada negocio hay personas. Sí, sí, sí. Al final lo que viene a transmitir esa serie que estamos grabando es eso, la historia de las personas, ¿no? Cómo han crecido, cómo han montado su negocio, cómo viven con el día a día y es un poco lo que tenemos que transmitir. Entonces, Centro Histórico Comercial Gandia para muchos años. Espero que sí. Es otro de los mensajes que lanzamos en los que, igual que yo me crié en la trastienda del comercio de mis padres, al igual que casi todos los que estamos aquí, ya no que se críen en las trastiendas nuestros hijos, sino que tomen el relevo de lo que tenemos entre manos, ¿no? Porque al final parece que todo el mundo decidimos o queremos enviar a nuestros hijos a estudia, sácate una carrera, que es necesario, pero como que los intentas apartar de lo que para nosotros es la vida y yo creo que disfrutamos haciendo lo que hacemos. Entonces, no sé si es tan bueno el sacarlos del negocio. Yo creo que es bueno seguir en los negocios. Claro, aquí hay muchos negocios que tienen tres generaciones, o sea, algo harán bien cuando se mantienen en el tiempo tanto. Una última pregunta, pregunta de actualidad. Pasamos de la campaña del Black Friday a la campaña de Navidad. Luces, la decoración es fantástica en el Centro Histórico Comercial y es un momento de animar a la gente que acuda al Centro Histórico Comercial a disfrutar de la Navidad y a encontrar el mejor regalo que puedan encontrar. Sí, después del éxito que hemos tenido este verano con la Sopil Magazine, hemos reeditado otro formato, que es ideas para regalar, ¿no? Y vamos a difundirlo por todas las Afor
y con la intención de que la gente vea, pues eso, ¿no?, lo que comentamos, esos posibles regalos que tenemos para estas fechas tan señaladas, en el cual participamos, como viene siendo habitual, casi todos los comercios de que estamos asociados. La verdad es que estamos encantados con la colaboración que tenemos, tanto con patrocinadores, que no dejan de apoyarnos constantemente, como con los colaboradores, que ya te digo, casi todos, ¿no? Entonces vamos a ver si conseguimos, más allá de toda esa decoración y ambientación que estamos realizando desde la cooperativa en colaboración con el ayuntamiento, que nos están aportando muchas ideas y muchos recursos para poder hacer esto, y vamos a ver si entre todos conseguimos hacer unas Navidades como nos merecemos. Perfecto. Pedro Izquierdo, muchas gracias como presidente de Centro Histórico Comercial Gandía. Enhorabuena por el trabajo, por todo el apoyo que estáis consiguiendo como tejido comercial en Gandía, en el mejor escenario que tiene la ciudad, que es el Centro Histórico, y a disfrutarlo y a seguir trabajando. Gracias. Muchas gracias a vosotros, Dani. Seguim, nosaltres, disfrutant d'aquest moment especial per al teixit comercial del Centre Històric Comercial d'ací, de Gandia, de la ciutat ducal. Recorden, estem parlant del Centre Històric Comercial Gandia, que la majoria són xicotets comerços, així és que no oblidem aquesta demanda que està rebent molts recolzaments de persones, d'entitats, empreses, recolzament institucional per a declarar aquest Dia Mundial del Xicotet Comerç. Seguim en aquesta gala. De conèixer a les persones premiades que representen a les empreses que són les protagonistes. I comencem per Expert Peralta. I parlem amb un dels membres de la família que es parla en nom d'Expert Peralta. Pablo Peralta, muy buenas tardes, noches. Buenas noches, Daniel. Bueno, Pablo, supongo que toda una satisfacción recibir un premio, un reconocimiento de los compañeros, en definitiva, sí, del tejido comercial del Centro Histórico. Satisfacción absoluta. Total, porque la verdad es que son muchos años en el negocio de los electrodomésticos en Gandía. Y más hoy en día con la dificultad que hay, ¿no? Bueno, la competencia, sí, los centros comerciales, la venta online, y es difícil, pero es un reconocimiento y una satisfacción. Eso va a comentar también el hecho de los años que lleva ya, sí, la empresa Expert Peralta. Parece fácil, pero no es nada fácil. No puedes bajar la guardia y luchar día tras día. La verdad es que el que tiene un negocio son 24 horas pendiente del negocio, ¿no? Nunca descansas. Y la verdad es que me gustaría aprovechar este momento y dedicar el premio a mi padre, que justamente hoy hace un año que falleció, y seguro estará muy orgulloso y contento de este reconocimiento, porque él sufría mucho siempre con el negocio, siempre estaba pendiente de él, la verdad. Negocio familiar es lo que tiene, no descansar las 24 horas. No descansa nunca, la verdad es que es duro y complicado, porque los problemas siempre se llevan a casa y a veces se hace... Pero bien, al final es una satisfacción siempre, vamos. Premio merecido, Pablo, muchas gracias. A ti, muchas gracias. Seguim nosaltres amb més premiats d'aquesta nit. I anem a conèixer a la resta de les persones premiades en representació dels diferents negocis. En aquest cas, parlem amb Dolores Romaguera, Corseteria Dolores Romaguera. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, suposo que satisfacció en rebre este premi, no? Sí, molta satisfacció. Realment mai m'havien donat ningú premi i em fa molta il·lusió, realment. Una qüestió que quede ben clar. Mantenir un negoci suposa estar ahí en primera fila, no baixar la guàrdia, és un treball constant, i sobretot quan parlem del teixit del xicotet comerç. Sí, realment és un esforç molt gran, són moltes hores de dedicació i a lo millor tens que deixar un poquet enrere la família per continuar avant. Realment jo estic molt contenta perquè soc la quarta generació en aquest negoci i realment tinc que donar moltes gràcies a tota la meva família i tota la gent que m'ha ajudat. Perfecte, moltes gràcies i enhorabona per el premi. Molt bé, moltes bueno, gràcies. Seguim perquè estàs acompanyada, en aquest cas, per Berta Pérez, Zapateria. Berta Pérez, molt bona nit. Hola, bona nit, Dónica. Bueno, suposo que satisfacció bueno. I rebre aquest premi sempre és benvingut. Sí, moltíssim, molta alegria i molta satisfacció. La Zapateria, s'ha de treballar molt, però obrir la persiana cada dia. Moltíssim, moltes hores, però bueno, mira, també es fa molta il·lusió, sí. I és dur, però bueno, totes les coses són dures. S'ha de treballar en passió i en devoció, si no, això no s'aguanta. Efectivament. I a més, aquest escenari del Centre Històric és un escenari per a l'activitat comercial, és perfecte, o almenys hauria de ser perfecte, perquè estar en un centre històric, l'atractiu que té s'ha d'aprofitar. Per supost. Jo estic molt contenta de néixer al Centre Històric, perquè damunt la gent que som
bueno, ho fan genial, de veres, molt contenta. ¿Verdad? Zapatería Berta Pérez, per a molts anys, ¿no? Espero que sí, per mi sí. Perfecte, moltes gràcies. I enhorabona per este premi. I completem, així veiem, menció d'honor. Trini Revert, Trini, enhorabona. Gràcies. Jo estic totalment orgullosa de veure que el comerç de Gandia funciona. Perquè Gandia només té comerç, no tenim indústria. I ara estic convençuda de que els polítics es preocupen un poquet, perquè veig que la senyora alcaldessa, que ens porta el turisme, ens deixarà diners i Gandia serà un centre comercial com deu de ser. Ara és el moment d'aprofitar, que estan tots així els polítics. Per això ho dic. Veig que els polítics, que algun no n'hi ha corrupt. Trini, una coseta, Trini. Una coseta, Trini. No, que s'entenen bé tots. Una coseta. Crec que ara està vostè jubilada. Jo jubilada. Ara és el moment de disfrutar, perquè suposo que haurà sigut molts anys de batalla i de guerra per mantenir el negoci. Sí. El senyor Pastor, José Luis Pastor i jo, farem l'associació de comerciants. De comercial? Comercial, en Gandia. I tingueren que patir, tingueren que patir. I ara sí, buscant a veure si veig a Pastor i no el veig, però sí. Però, en fi, tot funciona. El comerç de Gandia, mentre jo estigui a plantar, funcionarà. Que siga per molts anys. Que siga per molts anys, que són molts anys ja. Rebre esta menció d'honor, satisfacció absoluta. Sí, jo sí, jo sí. El comerç de Gandia, jo, per mi, funcionarà. Però molt. Gandia té quatre portes obertes, que deu de funcionar, deu de vindre turisme, l'agricultura, l'hostaleria, tot té que funcionar en Gandia. Tot té que funcionar en Gandia. Trini Revert, menció d'honor, Zapateria Berta Pérez, Dolores Romaguera Coseteria, enhorabona i a disfrutar d'esta nit, que són els protagonistes. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bona nit. Ja veuen, són els protagonistes premis en esta nit de la gala del Centre Històric Comercial de Gandia. Així viuen. Este és un dels quatre premis que van atorgar-se d'ací uns moments així en els salons de foment, en esta gala del Centre Històric Comercial Gandia. De moment, com no és per a mi, el deixem així. Així estan per esperar el seu propietari o propietària. Aquí no falta la cita, un any més, en parlar del Centre Històric Comercial Gandia, la màxima autoritat política municipal, l'alcaldessa Diana Morán. Diana, molt bona nit. Bona nit. Moment especial per al Centre Històric Comercial, per a l'activitat comercial de Gandia en general, i d'això té molt a dir el Centre Històric Comercial. Sí, per suposat, i és una iniciativa novedosa. L'any passat vam fer la primera gala, enguany han introduït aquests premis, i bueno, igual que vaig dir a la gala dels premis de Ràdio Gandia, crec que és importantíssim posar en valor la feina que se fa. Perquè és de veres que el dia a dia porta moltes dificultats, tots tenim amenaces, vivim en un món globalitzat, el comerç també, demà, per exemple, és el Black Friday i n'hi ha una locura, no? Ens bombardeixen per tots llocs i al final els centres comercials urbans, les xicotetes tendetes, doncs tenen que competir amb els més grans, no? I és importantíssim posar en valor aquesta feina que se fa des de lo local, des del teu barri, des del teu carrer. Gandia no seria la que és sense el comerç urbà. Imagineu-vos una ciutat sense comerç, sense restauració, una ciutat purament residencial, sense el sector serveis. No seria ni la ciutat moderna que és, no donaria el servei que està oferint al ciutadà de Gandia i a la resta de la comarca, no vertebraria el territori, no li donaria vida als nostres carrers. De manera que aquesta vida, conforme sempre diu el president del Centre Històric, que diu que el comerç és el cor de la ciutat i si el cor s'apaga, la ciutat mor, aquesta vida l'hem de mantenir entre tots i fer l'esforç, recordar-nos-en, sobretot perquè és de veres que quan entres en la tenda de proximitat, te reconeix el propietari, sempre te diu, ui, Diana, tinc unes sabates que segur que t'agradaran, te coneixen, te cuiden, te mimen, això no ens passarà mai en les grans superfícies. I per tant, un recolzament claríssim, jo soc fan del comerç del centre històric, fan del comerç xicotet, igual que dèiem en la campanya, i avui així acompanyant i felicitant els que cada dia fan del centre comercial urbà la seva bandera, donant i sacrificant els seus recursos i la seva vida. Perfecte, molt bé, Diana Morán. Com a alcaldessa de Gandia, gràcies. I en nom de tot el teixit comercial, suposo que tots satisfets de rebre el reconeixement i el suport de l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies. A vosaltres. Seguim nosaltres disfrutant d'esta nit, d'esta gala del Centre Històric Comercial Gandia. Para calentar la gala, un fuerte aplauso para todos los que estáis aquí, todos los que formáis parte de este proyecto del Centre Històric Comercial de Gandia. Y como decíamos, cumplimos un año de gala en cuanto a reconocimientos de premios, pero por muchísimos más. Y sin más dilación, damos paso a la entrega de premios.
como reconocimiento a su nueva imagen y renovación del local, apostando por un negocio actual y de distinción, el premio es para Zapatería Berta Pérez. A su larguísima trayectoria de 3 generaciones desarrollando el trabajo en el mismo local, el premio es para Corsetería Romaguera. Como reconocimiento a su tradición familiar, negocio de referencia en su sector durante muchos años en la ciudad de Gandía, el premio es para Expert Peralta. Recoge el premio Joan Peralta. Como reconocimiento a toda una vida dedicada al comercio y al Centre Històric, propietaria de diversos establecimientos presentes en nuestras calles, en la actualidad regentados por su hija Maite Salcedo. Es socia fundadora de la cooperativa del Centre Històric Comercial de Gandía. Y en agradecimiento a su legado y su lucha, damos el premio a doña Trini Rebet Mascarell, como propietaria de Maite Salcedo, Peplos y las inolvidables Peplos 2, Yanni y Modajo. Esta gala surge con el motivo de querer reconocer el esfuerzo y la dedicación de una pequeña parte de nuestros compañeros. Aunque si por eso fuese, creo que todos somos merecedores de dichos premios. Porque día a día seguimos luchando por defender nuestra forma de vida basada en el trabajo y el esfuerzo de cada uno de nosotros. Como novedad, este año vamos a adelantar la Nochevieja. Sí, la vamos a celebrar el 26 de diciembre. La propuesta para esa noche ha sido hacerla coincidir con la Open Night, para que así la gente esté comprando en nuestros comercios hasta las 11:30. És un plaer estar avui així, a casa, celebrar amb els comerciants de la nostra ciutat aquesta gala, la vostra gala, on se vos premia per tot l'esforç que feu dia a dia, que no és poc. Des de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, treballem dia a dia per fomentar el comerç de proximitat. Apostem pel comerç local, per tots els valors que representa la sostenibilitat, la qualitat, la proximitat, el respecte, la cura de les persones i, a més, perquè la nostra societat no s'entén sense tendes als carrers ni als barris. Els comerços mantenen viva la ciutat, mantenen viva la nostra convivència entre els veïns i les veïnes dels nostres barris, mantenen viva la nostra cultura, la cultura del carrer. Com a novetats, informar-vos que la Direcció General de Comerç, Artesania i Consum està treballant la nova llei de comerç sostenible, una llei que pretén que el comerç siga més sostenible en la introducció de normes provinents del Pacte Cova i en la introducció dels APEUs, que són les àrees de promoció econòmica urbana. Enhorabona per la gala, enhorabona per haver incorporat a la gala premis, perquè donar premis és posar noms i cognoms als projectes, i en realitat és que el comerç urbà té molt d'això, de nom i de cognom, no? I la campanya que heu fet en primera persona, en la que heu passat per comerços referents que han passat d'un nom i un cognom a crear una marca, on estem parlant de Cafès Climent, estem parlant de Peralta, d'Òptiques Borja, són una marca, ja no podem parlar simplement dels seus impulsors. Però els temps han canviat per a un projecte que va ser pioner i model per a tota Espanya. Avui en dia el comerç tradicional té alguns competidors, un seriós competidor cada vegada més present, que és el comerç electrònic. Bé, doncs sumem-nos al comerç electrònic. Els dispositius mòbils fan que qualsevol persona, des de qualsevol lloc, en qualsevol moment, ara acabarem esta gala i n'hi haurà moltíssima gent que entrarà en el mòbil ja per a fer reserves per al Black Friday que és de demà. Gandia vol convertir-se en una ciutat intel·ligent, en una Smart City,
I això significa que des de l'Ajuntament volem oferir millors serveis als ciutadans, més intel·ligents, i per suposat anem a ajudar també a la ciutadania a adaptar-se a aquest vot tecnològic. És indubtable l'èxit que ja ha tingut l'últim bebè que hem tingut de manera conjunta, que és Firamercat, Ferran, enhorabona, que està fent de motor i d'imant i d'oferta complementària al centre comercial urbà. Anem a continuar fent altres campanyes culturals, comercials, que facin que al final, com deia Pedro, vindre al centre històric no siga sols vindre a fer la compra o vindre a dinar o vindre a consumir cultura, sinó que siga tot un conjunt i que la gent tinga aquesta àmplia oferta que no poden oferir en cap altre lloc. I des de l'Ajuntament tenim molts projectes també, com recuperar l'antic edifici de Correus, que esta legislatura serà ja la legislatura en la que li donem vida a un edifici importantíssim que està en el centre de la ciutat, i aquesta vida al final li donarà vida també al centre històric. I per tant, espere que amb aquesta nova gana i aquest nou impuls que se li està donant des de la directiva del centre comercial històric de la nostra ciutat, poc a poc aneu assumint i assolint un nou múscul. Així que així estem per assumir el repte col·lectiu de fer que aquest centre comercial obert i urbà de la nostra ciutat siga cada vegada millor. I estem així en esta gala del Centre Històric Comercial Gandia i no podia faltar a la cita la directora general de Comerç, Artesania i Consum, Rosana Seguí. Molt bona nit, Rosana. Hola, molt bona nit. Bueno, havia d'estar així com a representant de la conselleria, que ja deixa ben clar el discurs que la conselleria aposta, creu en el xicotet comerç i el recolza amb línies de subvencions i altres projectes. Exacte. Nosaltres treballem dia a dia per a millorar el comerç local, sabent la importància que això suposa per als nostres pobles i les nostres ciutats, i estem emprenent aspectes, estem emprenent una nova llei del comerç sostenible i moltes accions com subvencions per a fomentar el comerç local. Perquè sabem molt bé el que suposa obrir la persiana dia rere dia, i és molt de mèrit perquè són molts comerços que tenen generació rere generació i ahí es mantenen. Això és per a reconèixer-ho. Exacte. A més, m'ha agradat molt la gala, estava comentant igual al president, perquè li han donat una visió de que el Centre Històric de Gandia té un passat però també té un futur. És molt esperançador veure generacions de gent tan jove que s'atreveixen en els dies que corren, els temps que corren avui en dia, a obrir les persianes. Però crec que és molt important no tindre-li por a la tecnologia, crec que és un instrument que els mateixos comerciants poden utilitzar per a millorar la seva economia. Perfecte. Pues com diu el lema, vive-lo en primera persona, que és el que té el xicotet comerç. Moltes gràcies com a directora general per estar així donant el suport i físic així a esta gala. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Nosaltres ja posem el punt i final a esta gala de premis, podríem dir, de reconeixement en general per a tot el teixit del xicotet comerç, d'aquest comerç del Centre Històric Comercial Gandia. Han hagut quatre persones premiades que representen a diferents negocis, però com diem, el premi és per a tots els negocis que formen aquest teixit comercial. Molt bé, amb este nom, el Centre Històric Comercial Gandia, posem el punt i final a este programa especial.